El 2016, Michael Phelps es va retirar amb 31 anys després d'haver aconseguit 28 medalles olímpiques i passar per diverses depressions. L'autor del gol de la victòria espanyola en el Mundial del 2010, Andrés Iniesta, també va reconèixer ser víctima d'esta malaltia. L'últim exemple ha sigut la gimnasta Simone Biles. De fet, per a previndre tot això s'està treballant molt el que se diu la carrera dual, és a dir, compaginar l'activitat esportiva amb, per exemple, els estudis. També els seus amics, si és possible, no només siguen relacionats amb l'esport, per a que pugui tindre altres reforçadors. La pressió per assolir èxits més el pes d'una exposició mediàtica contínua van dur Naomi Osaka a renunciar al Roland Garros per ansietat. L'exposició mediàtica el que fa és que estigues més centrat en coses que són externes a tu. Un esportista de fa 20 anys, al final l'entorn podia controlar quin tipus de missatge podia rebre. La teva autoconfiança està baixa en funció del que pots aconseguir, el que pots fer és que se disparen un poc mecanismes psicològics. L'ajornament dels Jocs Olímpics i bregar amb l'aïllament social i la incertesa per les competicions cancel·lades són factors que se sumen a l'estrès i que, sens dubte, han tingut un gran impacte en la salut mental i el benestar dels qui es preparaven per a la cita olímpica.